Els equips amb un model de joc ofensiu, tiqui-taca, intentaran dominar en pilota, en possessió. Bé, començaran molt els gols i les ocasions, doncs esperem veure molts gols. Hi ha molt talent, molta classe. Però enmig del camp, doncs, no passa desapercebuda, ens al contrari, aquesta copa del torneig de cap que se celebra. Amezaga, el basc, en punt d'atac, la primera espasa del Betis, Marcos Talavera. Extraordinària de Taràntula Muguerça, com han batejat el porter de la Real Societat, que va impedir la victòria dels Blaugrana, i ara els hi força, doncs, a guanyar avui el seu partit. Sí o sí, no li va l'empat al Barça, si vol jugar demà a la final davant del Real Madrid, davant d'un Betis que ha vingut aquí, que ha guanyat els seus dos partits davant del Pafos Xipriota per 2-0, i també que és el bigolejador del Betis i que s'ha plantat aquí com a màxim favorit amb 6 punts, el Barça amb 4, per tant, a punt de començar, a punt de posar la pilota en joc el davanter del Betis, Marcos Talavera, de les 8 del vespre per Esport 3, però també farem el 5è i 6è lloc i 3è i 4è lloc, és a dir, serem pràcticament des de 3 quarts de 5 de la tarda per retransmetre tot el que passi aquí a Dakar com cada any, recolzant el futbol de casa nostra. És un model ofensiu. Intentava robar aquesta pilota, però de seguida acaba la pilota Toni Fernández de l'Alma, més inspirat. La passada cap a Droi, i molt bé com s'ha llançat Marcos Alconchel, el porter del Betis. Com un gat, com un felí, com la majoria, moltíssim, perquè arribava Droi, com un tro, bonic rodolí, però ha arribat aquí molt bé, reaccionant, demostrant reflexes a l'hora d'avançar-se. Venen treballant des de fa molt temps aquest dibuix i aquest estil, i bé, hi ha igualtat màxima en el dibuix, perfil de jugadors similars, i bé, aquests partits es deixen per detalls, jugadors que puguin ser desequilibrants. Per part d'Adri, a banda dreta, a l'extrem, que és molt ràpid, tenim Antonio Fernández. Molt el Barça sortíem davant la pressió alta dels seus rivals. Doncs mira, recuperen el Betis. A banda esquerra, la centrada. I molt bé, molt atent després d'aquesta centrada. Xut. Bé, l'exagerada cultural. La pèrdua, amb molt de risc. Bé, al final hi ha molt complicat superar una defensa organitzada com la del Betis. Bon moviment del Toni. El Toni que encara, el Toni que profunditza, el Toni que juga d'igual, falta. Bona jugada aquí, és com es mostra trencant línies, en jugant d'igual, en proposant, sent descarat, sense por, mirant a por. I ha estat una falta el que ha impedit que anés a més aquesta jugada, una falta contundent de Mario López, del central del Betis. Com ens agrada aquest jugador. Més o menys, tothom ho sap fent. Ara, trencar línies amb talent d'igual i amb conducció. I decidir, no sempre es pot, evidentment. Tanto, eh? Bona opció. Òscar Gistau! Quin golaç! Quin golaç! Quin golaç! Quin golaç d'en Gistau! Deia alerta en manga. En manga se la sabia. En manga que diu alerta perquè amb la gespa artificial els que tenen qualitat, no sabem per què, però és més fàcil en Gistau. Mira la repe! Mira com col·loca l'interior! Mira com la posa a l'escaire dret de la porteria de Marcos Alconchel, que no pot fer res! El primer del Barça! El primer un golaç de falta directa. Prenguin nota, el seu nom és Òscar Gistau. El bo d'en Gistau, que ha fet això, col·locar-la a l'escaire, impossible per a qualsevol porter. I Marcos Alconchel, tot i l'estirada, ha vist com sortirà el pòster i el gol. Ron Belí és el número 10, el bigolejador de moment del torneig, el de l'equip verd i blanc, que ara ho intenta amb una centrada, la rematada i el gol. Mira, manga, t'han escoltat, eh? Gol de Francisco José Hernández, rematat dins l'àrea petita de cap, empata el Betis. Remata aquest jugador que ja dèiem que era determinant, segon gol per ell, doncs fa l'empat. La centrada és... I pap, imparable. Sí, la centrada és amb molta intenció, aquí sempre que... Sempre ho dic, eh? Com a concepte, eh? Sempre que vols fer la central, la central és d'Aaron Belilles, eh? Sí, sí, ja ho dèiem, que el joc del Betis en atac ha de passar per Aaron Belilles. Dit i fet, centradeta del nano i rematada amb l'interior de Francisco José Hernández. Carregada la centrada de música, eh? Crescut, això ho veiem sempre al futbol, però molt bé, Abdi, que no m'arriba, però mig del camp. Intenta Javi la passada, però està en fora de joc, jo crec, però finalment hi ha falta. Hi haurà la primera targeta groga del partit per aquesta falta. Haurem de repetir aquesta falta contundent del dorsal número 22, el central Mario López. Betis, que, per cert, espera, comentem la jugada. Alerta la centrada, per aquí ha vingut la jugada del gol, però està invalidada perquè la rematada era una jugada pràcticament calcada al gol de l'empat del Betis, però ha assenyalat falta l'àrbitre del partit d'avui. Veurem la repe, i sí, una falta, jo crec, prèvia a l'empenta. És capaç de volar.
Jofre, que finalment intentava la combinació per a prop de la pilota i això produeix la contra del Betis. Alerta el golejador, que intenta del Betis, i el gol. Gol del Betis al segon. Segon també del número 7, Francisco José Hernández. Igual la pilota al Betis als seus peus, no s'ha rumiat, cap esquerra, no sé si ha hagut algun retat la tasca d'Eder ayer. Aquí veurem com ha cargat la cama, no sé si freguen el pompis del jugador del Barça i això fa que s'introdueixi al costat del pal esquerre de la porteria del Barça. Veurem si no el fem. Sí, sí que frega. Sí, sí. Doncs amb l'ajuda i amb... Qui no arrisca no pisca. Ha arriscat, ha xutat, ha provat sort. I els bons amics com el Lluís Carreras, l'Eduard Boet, que aquí fent tasques ja... Boet, fantàstic. Jubilat de la casa, però escolta'm, com veí de Sant Pol i un dels que va iniciar aquest torneig, doncs donant un cop de mà. Un mític, molt respecte per ell. Alerta aquí, Andró, que s'ha fet mal amb aquesta topada. Veurem amb... Sí, amb l'Aaron, em sembla, han anat tots dos. Els dos cracs, Aaron Velilles i Andró. En Pedro, sí, té el Barça, centre del Barça, que han topat. Sí, té el Barça... a Manu Vila. Defensiva del Betis. Han d'estirar, han de provocar per carrer exterior. Fixa't, un contra un constantment. El Betis amb ajudes. Pedro, bon detall. Sí. Ho intenta. Falta. De nou, i possiblement targeta. Possiblement sense el possible. Ment groga. Pel jugador. Sí, a veure, el Barça té extrems. Té extrems que són capaços de desbordar-lo contra... El problema és desbordar-ho contra dos o contra tres. Bona jugada per la banda dreta del Barça. Toca i toca el Gistau! Gol! El segon del Barça i el segon d'en Gistau. Gran jugada de toc juvenil i el gol per tot l'efecte de falta. I ara amb jugada combinada per banda dreta del Barça. Que bé s'escapoleix, que bé assistit, que bé l'últim toc, que bé del drop del Toni i el Gistau, que la marca, que treu la telaranya. I ha estat una jugada en Carlos de Miguel, que ha començat i ha acabat amb el toc del Droid Ameda. El que estem presenciant. I el Betis Gerga espavila. La seva proposta defensiva canvia radicalment. Vermella. Això és vermella. Doncs vine. No. Groga. Això no s'ha vist, però això és una acció... Sí, però no ha vist la puntada per l'aire del... Francisco. S'ha salvat. Mira, aquí la jugada, això es falta. Se salvarà perquè no hi ha VAR. Perquè agafen, sí, perquè l'agafa de la samarreta i aquí la puntada, tot i que sigui puntada en l'aire, però... Sí, és un coet, una fletxa. 8 corners ha picat el Barça, només un al Betis. Molta volada, aquesta pilota, només tocada. Mà! Però aixula la mà del Barça, no pas del Betis. Sí, aixula la primera falta. Doncs possiblement s'hagi equivocat perquè l'actitud dels jugadors del Barça ho han vist claríssim. Podem veure la rèpim, doncs vindrà, dit i fet. Gràcies, companys. A veure. Doncs mà claríssima. Mà claríssima. Això és penal. Mà claríssima perquè a més hem de moviments. A veure. A veure. Potser hi ha la falta que demana una petita empenta d'en Rangel, però... És veritat que hi ha contacte amb els dos. De nou, el Barça per banda esquerra, que és per on ho està intentant, en Guillem. Però vol desequilibri de passada en profunditat cap a Nosca Cristau, que intenta endur-se la pilota, però molt atent en el defensa, que acaba de sortir el gol d'en Manuel Jiménez i el porter Marcos Alconchel, que han frustrat les aspiracions d'Òscar Gistau. Molt valent, molt decidit sempre, partidades també d'aquest porter. Ens estan encantant els porters d'aquest torneig. Molt bon nivell de porters en general. Molt bon nivell, sí. L'última. Els seguidors del Betis, que hi ha uns quants a la galeria, que celebren ara sí el passi a la final. El Betis, l'arribal del Madrid, el Barça, que haurà de veure si juga pel tercer, quart lloc, depèn del resultat que hi haurà després del partit de la Real Ciutat i el Pafos, que és el Betis, que demà a 20 minuts de les 8 del vespre serà present a la gran final que retransmetrem en directe a Esport 3. Felicitarem el equip andalús, que ha fet un gran partit, ha plantat cara a tot un Barça que ha quedat eliminat. I veurem ara qui ha estat l'MVP del partit. Gistau, segurament, o Francisco.